Segons un estudi de l'IDESCAT, la Garrotxa és la segona comarca de Catalunya que creixerà més en població en vistes del 2046, un creixement del 19,1% en termes relatius, només superada pel Moianès. Segons aquesta projecció, es calcula que el 2031 la Garrotxa tingui una mica més de 62.500 habitants, pels 58.000 i pocs que hi ha actualment. Des de fa un temps a la comarca s'està treballant amb el FEM Garrotxa, un procés participatiu que té com a objectiu detectar les necessitats del futur al territori i com transformar tot això en accions reals. Des del Consorci Sigma veuen creïbles aquestes previsions, tot i que el cert és que el 2008 també es projectaven 67.000 habitants a la Garrotxa pel 2025, unes xifres una mica llunyanes encara a les que tenim el 2022. Una de les principals raons d'aquest creixement previst és el bon estat i perspectiva econòmica de la comarca, amb uns índexs d'atur inferiors a la mitjana catalana. Som una comarca especial, jo ho explico moltes vegades quan em toca explicar aquestes coses. És a dir, nosaltres som una de les 11 comarques de muntanya de Catalunya i som l'única comarca de muntanya que té més de 20.000 habitants. Concretament, avui en tenim 56-57.000 i ens en projecten 62.000. Per què passa això? Simplement perquè som industrials. Simplement perquè som industrials. O sigui, el pes industrial, el pes de la indústria en la comarca de la Garrotxa és el que justifica que hi hagi aquest volum important de població. Aquesta previsió d'augment de població a la Garrotxa es veurà reflectit en els propers anys cap a un gran nombre de persones que vindran de fora a viure a casa nostra. Totes aquestes substituiran laboralment el gran nombre de persones nascudes a la comarca, però també vingudes de fora, que en els propers anys es jubilaran. Hi haurà un efecte de jubilació d'aquesta gent que avui estan treballant i el que preveu l'estudi és que aquesta gent que està treballant es jubila i seran substituïts per nous immigrants, per dir-ho fàcil i ràpid, gent que vindrà amb edats compreses entre els 15-18 anys i els 40 anys. Per tant, el que hi ha, diguem, és una substitució de la classe treballadora o de les cohorts, que es diu, de les edats treballadores en el nostre territori amb immigració. Això vol dir un increment al voltant de 5.500 persones que vindran de la immigració en els propers anys. I és que la natalitat a la comarca té previst mantenir-se els 400 naixements per any. També es té previst que es mantinguin els 25.000 llocs de treball a la comarca, tot i que no s'ha d'oblidar que és una previsió i que tot està supeditat als fets que vagin succeint mundialment, com s'ha vist recentment amb la pandèmia o guerres cada cop més properes a casa nostra. Un dels grans reptes per encabir a tots aquests nous habitants a la comarca serà poder garantir habitatge i un lloc per viure. Admetre tota aquesta població vol dir que estem parlant d'una necessitat de vivenda per ocupar al voltant de 200 vivendes anuals. No és una cosa menor, no és una cosa menor veient com tenim la situació de la vivenda en el nostre país, diguem. Altres necessitats amb què s'haurà de treballar seran el fet de garantir més docents per als estudiants de batxillerat i cicles, serveis per a les persones grans, com per exemple residències, serveis mèdics o assistencials, i enfortir els sistemes de benestar i cohesió social, donada les moltes i diferents cultures i maneres de fer que s'accentuaran a casa nostra. La realitat a Olot, però, és la mateixa que la resta de municipis de Catalunya, especialment aquells que estan més allunyats de la capital. Olot té una mica més del 60% de la població actual i és on es concentraran la gran majoria d'aquests nous habitants, però el cert és que els pobles continuaran més o menys com estan. És cert, però, que la fibra òptica i el fet de poder teletreballar des de les zones rurals i no de ciutat ha fet que en els últims temps alguns municipis hagin tingut un lleuger repunt de població. La gran caiguda de població en aquests municipis ja s'ha produït, el que hi ha és un cert estancament, entre cometes, o com a molt un petits repunts en la majoria d'ells. En molts casos, perquè ja han arribat a una situació que baixar gaire més és la desaparició. Canviar això és molt difícil, perquè tots nosaltres volem uns serveis, volem la disponibilitat de tota una sèrie de coses que Olot les dota i que és molt difícil que les puguin dotar qualsevol dels ajuntaments petits. Exemples d'aquest tipus n'hi ha un munt, com per exemple l'èxode de caixers automàtics i entitats bancàries als pobles de la comarca.